cantera d'Arenys de Munt, on va sortir la pedra que van fer tota l'escullera del port d'Arenys de Mar. Se'n diu granit d'ull de serp. La van venir aquí a darrere a triar amb tota la gent de la comissió. Me la vaig emportar a Cardedeu, allà la vaig treballar i allà la van tornar. Llavors jo no sabia qui podria haver-hi en aquest país meu que pogués doblar el ferro. I no sabia com fer-ho, i anar buscant, i la tècnica moderna a vegades dona solucions. I un dia, ja molt enfadat, que no trobava res, vaig posar cargolar ferro. Qui ho fa a Catalunya, això? A Google. I em va sortir un tal senyor Soler, de Bellpuig, que em vaig fixar en un detall. Tota la seva publicitat de la seva empresa era en català. I vaig dir... ei, aquest podria ser l'home, no? Em va enviar un catàleg, però com a bon català de seguida em va dir els preus. Dic, ei, que venim per aquí. Dic, això és per una causa, que no sabia qui hi havia darrere, no? És una causa, una cosa, la independència, així és una mica... Diu, si és per això, ja baixo. Quatre secrets més d'aquesta pedra. Diu, què vol dir aquesta pedra? Per mi, jo el que hi he volgut posar jo. Després la gent hi veu el que vol. I com una flor pot servir per portar-la quan se t'ha mort algú o donar-la a algú que t'agrada molt. Les coses es poden mirar. Per mi és la A d'Arenys de Munt amb granit. Granit d'ull de serp, dolç i aspre a la vegada, que ens mira, que té unes franges al mig amb una tallada forta, que és la primera paper, la primera urna, el primer paper que va caure dintre de l'urna per dir sí a la independència. A darrere hi ha tota una alegoria de la UB de Victòria. Com veieu, soc bon català i la UB de Victòria l'he posat a la part de darrere una mica dissimulada perquè ens esquilen tot el dia amunt i avall, no? Hi ha també una pedra que s'encén, hi ha com un gran sexe femení que encén la pedra, hi ha com uns graons que cantava el poeta del poble veí, pujats per graons de lentes hores fins a arribar a dalt, i llavors hi ha una cosa que potser és el secret més ben guardat que té aquesta pedra, i us l'explico. Tinc un amic que és un savi, que es dedica a l'astrologia, és astrofísic, i li vaig dir, un dels problemes que tenim, no podem haver dit d'això, no? Es diu... Bé, també. Un dels problemes, ara en sèrio, un dels problemes que teníem era com es col·loquen les columnes. Jo acabava de venir de fer un segon o tercer viatge a Egipte i estava molt preocupat per una frase que diuen els egipcis, que el cel, el que es fa a la terra, sempre ha d'estar d'acord amb el cel. El Jordi Domènech, que és aquest que us parlo, em va portar a casa seva i em va dir, el 13 de setembre, a la nit, sobre Arenys de Munt, al zènit, hi ha Cassiopea, la constel·lació de Cassiopea. Cassiopeia, diuen. Ens la vam mirar, la vam traduir al paper, i la pedra i les quatre barres estan posades seguint el dibuix que fa aquesta nit la constel·lació Cassiopea damunt d'Arenys de Munt. I acabo. Vull donar les gràcies a tota la gent de la comissió. Amb gent de poble no s'hi ha de fer mai promeses perquè t'agafen pel món, no? Jo vull donar les gràcies als Ximenis, al Carles Mora, a l'alcalde, a la comissió. Hi ha una cosa que em va impressionar de petit que deien. Sabeu els gegants? Fan molt bonic els gegants. Però us hi heu fixat que hi ha un home petit a dintre que sua? Aquí, a Arenys de Munt, hi ha quantitat d'homes petits, que l'Agustí, podria dir molts noms, que suen a dintre d'això que vosaltres teniu aquí. I vaig prometre una cosa que voldria complir, però depèn de vosaltres. Ningú pugui dir a Arenys de Munt que per culpa del monument hi ha un tros de vorera que no s'ha asfaltat, perquè ho pagarem al poble.